Hola, bon dia. Avui volia parlar de la responsabilitat sexoafectiva, ja està. Responsabilitat afectiva amb A, no amb E. Tot i que sigui afectiva, també ha de ser efectiva d'afecte. Amb A. Que ve a ser és molt trivial, és cuidar-nos, intentar evitar dolors innecessaris, tant a nosaltres com als altres, posar empatia, intentar entendre com se sent l'altra gent i veure com podem evitar-los aquests dolors. Pensar que els nostres actes tenen conseqüències, els nostres actes i les coses que no fem, perquè a vegades un silenci, no contestar, també és una manca de responsabilitat afectiva. I això s'ha d'aplicar a les relacions afectives, que serien amics, serien on hi posem afecte, moltes, o sigui en general totes, quasi bé, les relacions sexuals, les relacions sexoafectives, totes les relacions, tota classe d'interaccions que nosaltres tinguem, que siguin responsables efectivament. I no és fàcil, perquè les xarxes socials ens han fet com veure-ho tot amb més perspectiva, se'ns ha facilitat això de no contestar, de fer un ghosting, de desaparèixer quan no volem enfrontar-nos al problema, i això fa mal, en el fons. Però per sort, o per desgràcia, el feminisme, les cures, ens han tornat aquest concepte de volta, no? Tot i això, aquest concepte ja existia, com a concepte de sigues bo, tingues una relació sana. Però la responsabilitat afectiva és una cosa que potser s'ha parlat molt amb el poliamor, però és que totes les relacions en general han de tenir. I què vols que t'hi digui? Jo he estat d'un costat i de l'altre. En veritat, no és evitar el dolor a tota costa, no és mentir, és acceptar que aquestes coses potser passen, si ens hem de separar, ens separem, però intentar fer-ho el millor pels dos. Responsabilitat afectiva, cuida les teves relacions.